Bones. Com us comentava, la meva intenció era fer-vos un petit vídeo explicant-vos com s'havia de fer aquesta activitat del puntillisme digital, que és fer un quadre, però en comptes d'en paper, fer-ho amb l'ordinador. Aquí tenim l'activitat. La trobareu en el Classroom. I aquest és un curs de proves, per això apareix aquí curs per proves. Vosaltres tindreu el nom del curs oficial, on esteu inscrits. Llavors, trobareu això mateix. Trobareu un enllaç a l'aplicació per poder dibuixar i un enllaç a un escrit on intento explicar una miqueta més bé com es fa aquesta activitat i un enllaç a una imatge. Veiem, aquesta és la imatge, que són les fruites que us he ensenyat a classe, però que es veu molt poquet, suficient com per poder treballar. Per baixar-te aquesta imatge a l'ordinador, aquí mateix el que pots fer és amb el botó dret del ratolí i fer un desar la imatge. I si no, en aquests puntets d'aquí, que ha sortit ara, en aquests puntets d'aquí podem fer obrir en una finestra nova, se'n surt una pestanya amb la imatge. Suposo que en una estoneta carregarà, perquè mira que és senzill. Molt bé. I ara veureu que aquí hi ha aquesta icona que és per baixar la imatge. Llavors, feu clic en aquí i en el meu cas s'ha baixat, en el vostre cas s'haurà baixat igual i la tindreu en el Chromebook, en el lloc on s'emmagatzemen les imatges, l'haureu de buscar. Té aquest nom, udu.act2, udu d'unitat didàctica 1 i act2 d'activitat 2. Doncs la busqueu i un cop la tingueu localitzada, recordeu-vos d'on està, perquè després ho necessitarem. Molt bé, doncs si tornem a la pràctica, si obrim l'escrit, el redactat de l'exercici, aquí trobareu unes quantes indicacions. Llegiu-lo amb una mica d'atenció. Trobareu aquest quadre simplement perquè us en recordeu de què és el que vam estar parlant a classe, del degradat, com fer-ho, l'objectiu que ha de tenir el degradat i després unes quantes passes que són les que farem ara. I per últim, és un recordatori. Sempre hem de fer marcar com a feta una activitat, sigui la que sigui. Bé, tornem aquí i obrim el programa per poder dibuixar. Molt bé. Encara no ha carregat. Sumo Paint es diu. Molt bé. El primer que farem serà obrir aquella imatge que ens haurem descarregat. Llavors, obrir. Com que jo no estic treballant amb un Chromebook, estic treballant amb un PC normal, doncs em surt el típic quadre de diàleg d'un PC normal. Hauríeu de buscar en la carpeta que pertoca. Jo la tindria en baixades perquè l'acabo de baixar, però ja la tinc aquí també. I ja l'he carregada. Es veuen molts de quadradets. Aquests quadradets vol dir que és transparent. És una imatge que és transparent, però aquí realment es veu el dibuix, es veu poquet, però es veu. Llavors, el següent que hem de fer sempre és crear una segona capa, perquè tot això s'ha carregat en una capa, la primera de les capes. Aquí a la dreta veieu que posa layer 1, layer és capa en anglès. Doncs aquí, en capa, anem a afegir una nova capa. Molt bé, i aquí a la dreta, si us fixeu, apareixen dues capes, layer 1 i layer 2. Layer 2 és on hem de dibuixar. Layer 1 no, que és on estan les fruites. Aquesta, si jo clico aquí, se me selecciona la layer 1 i ara dibuixaria en la capa de les fruites. Aquí ja no. Hem de seleccionar aquesta, layer 2, i està segur que estem aquí. I aquí podrem dibuixar. Llavors, aquí hem de buscar una eina que serveix per pintar. I aquesta, que posa herramienta pincel, és la de pintar. Jo la selecciono i ara estic a punt per començar a pintar. Fem una prova. Efectivament, estic pintant. Això que acabo de fer ho vull esborrar. Com ho esborro? Doncs aquí en el menú, editar, deshacer, desfer o control Z. Ja està. Llavors,
aquí tenim el color, podem triar el color que volem posar-hi, per exemple, no sé, un verd, de gust un verd, aquest, ok, verd. Opacitat, vol dir si és mig transparent o no, el que volem és que no sigui transparent, per tant 100% d'opacitat. El flujo, no us ho explico, jugueu amb això, jugueu amb el flujo, poseu-li 10%, que és el que té per defecte, i després poseu-li 80-90%, a veure què passa. Diàmetre, és la mida, el gros que és el punt. Si és un punt molt gros, haureu de tenir un diàmetre molt gros. Si és un punt petitó, un diàmetre petitó. Mireu, 30 píxels queda així. Veieu? És una cosa així. Si poseu menys, per exemple 8, és així petitó. Si poseu, no ho sé, 100, veieu aquí ja es veu tan gros que fins i tot marca el cercle. Vale? Això són punts molt grossos. Molt bé. I aquí la forma. Estem treballant el puntillisme digital, el punt. Llavors hem d'agafar una forma que sigui d'un punt o alguna cosa semblant a un punt. Tota la primera de les files, totes les icones que hi ha en la primera fila són bons, fins i tot el quadrat. Això són punts. La resta no són punts, són figures. Serviran per fer altres coses, però no per treballar el que estem treballant, que és fer només amb punts. Vigilem que el que hem de fer és només amb punts. Molt bé. I després això realment no ho hem de tocar, no ho hem de treballar. Doncs anem pintant, anem pintant, anem pintant, anem pintant, anem pintant. Suposem que aquest és el meu dibuix. Evidentment, això no és el dibuix que jo us demano. És un dibuix més semblant al quadre que hi ha en el redactat. Més semblant a això. Recordeu que heu de triar vosaltres la mida del punt, vosaltres trieu la separació, potser els punts seran de mida diferent, la separació probablement serà diferent, depèn del lloc del dibuix, això és el que heu de triar vosaltres. Llavors, quan ja tenim tot el dibuix fet, què és el següent que hem de fer? En la capa 1, layer 1, hem de prémer aquí, que sembla un ull. I quan fem això, les fruites que estaven dibuixades desapareixeran. I només quedarà el vostre dibuix. És això el que vull. Llavors, un cop tenim això, en el menú principal, arxivo, guardar en mi ordenador, en mi PC. Aquí surt una suggerència de nom, li vaig a posar el meu nom. Per exemple, el meu dibuix per l'activitat 2, per exemple. I el guardo com a PNG, és un bon format, PNG, ja està guardat. Doncs vinc a l'activitat, que és aquesta, i vinc a afegir o crear. Afegir. Des d'on? Des de l'ordinador. Per tant, no és Google Drive, no és un enllaç, és un fitxer que està en el meu ordinador. Vinc aquí i vaig a buscar-lo. Avui està una mica lent el meu ordinador, Sembla que no té massa gana de treballar. Vale. Llavors, el que he de fer és penjar. Penjar, pujar. Browse és buscar. Veieu que va canviant el català amb l'anglès? Per això sempre dic que si ho teniu tot en anglès, al final us acostumareu amb les paraules en anglès i les aprendreu. I si no, doncs bueno, potser estaran barrejades. Browse és buscar. Bàsicament el que vol dir és buscar. Llavors, en el meu cas, vinc a la carpeta de les baixades i tinc el meu dibuix per l'activitat 2. Molt bé. Doncs ja l'ha pujat, ho està pujant aquí. Perfecte. Sí? Diu, quan estigueu a punt per lliurar tots els fitxers d'aquesta tasca, no us oblideu d'entregar-la. Això us ho dirà una vegada, ja no us ho dirà més. Doncs, si ara no fem entrega, això queda com a esborrany i no l'heu entregada. Per tant, heu de fer així. Entrega. I t'avisa. S'entregarà. S'entrega. I ja està. Sí? Tot acabat. Per tant, ànims i a veure si surt un dibuix d'aquests estupendos.